La volta al món a peu, dia 82. Bé, he passat la nit a aquest hotel molt bé. Avui també dia de descans, el que passa és que canviaré de lloc. Aniré més cap al centre. Primer, què s'ha de fer? Les sabatilles. Tinc noves sabatilles, moltes gràcies Icebook per enviar-me unes de noves. Aquestes ja han durat al final uns 1.500 quilòmetres. Està molt bé, I mira, mireu, a part de la brutícia evident, mira l'Upper, està perfecte. Sí que la sola, com us he dit, està com desgastada, no? Evidentment, de caminar per asfalt. Però durabilitat molt bé, Durabilitat molt bé. D'acord, les podria llançar directament, però jo què sé. Realment, si algú les vol fer servir, li vol passar per la rentadora, encara es poden fer servir. Per tant, jo què sé, les deixo aquí i si algú les vol aprofitar, que les aprofiti. I jo tinc les meves noves, mateix model, m'han enviat mateix color. Avui està bé perquè podré fer-les servir una mica per anar-les donant de si en aquest dia de visita turística. Val, segon pas, anem a comprar les postals. Any 284 després de Crist. Dioclecià es converteix en l'emperador de Roma. La seva obra, reorganitzar l'imperi romà després de la crisi del segle III. Dioclecià dividia el poder del vast imperi romà entre dos emperadors i dos subalterns. 1 de maig de l'any 305 després de Crist. 21 anys després de la seva presa de possessió, Dioclecià abdica, un fet extremadament rar en els emperadors romans. Aleshores es retira a viure a un immens palau que havia manat construir 10 anys abans, el 295 després de Crist. Aquest palau, el Palau Dioclecià, és el que avui és Split. No és una ciutat que s'hagi construït al voltant d'un monument, sinó un monument que s'ha acabat convertint en ciutat. Quan l'imperi va començar a caure, la gent, per fugir de les invasions, es va refugiar dintre el palau. I no va construir una ciutat nova, sinó que va reciclar el que hi havia. Les habitacions es converteixen en cases, els passadissos es converteixen en carrers i fins i tot el mausoleu de l'emperador es converteix en catedral cristiana. És aquesta que veieu aquí al fons. L'estiu de l'any 2020 vaig venir a Split i aquest fet no el sabia. El que sí que recordo és que hi havia molt bones vistes des de dalt de tot del campanar, així que hi pujo. No és la típica època que la gent fa turisme a Croàcia, però és que a més, el vent aquest no acabava d'acompanyar. Aquí, a meitat de la imatge, no sé si es veu, són els murs del palau. I a la següent presa, el fet d'estar aquí, just davant del mar. Indret privilegiat. Els fans més fans de Joc de Trons ja sabeu que la sèrie es va rodar en part a Dubrovnik, que representava que era King's Landing. Però hi ha alguna part que també es va rodar aquí, a Split, que representava que era Meereen. A dia d'avui es pot passejar pel subsol del palau, és el que veieu aquí. Està tan ben conservat perquè al seu dia es feia servir d'abocador, i suposo que això ho va preservar d'alguna manera. Recomano Split? Molt. Em trobo al centre de Split, dia bastant ventós. Vaig intentar comprar les postals. Tant a França com a Itàlia ens vam sortir per comprar-les a 25 cèntims cadascuna. A veure aquí, mira, els preus de Croàcia i tal, jo no tinc tanta confiança, crec que sortiran una mica més cares. Tant de bo m'equivoqui. €1. Serà difícil baixar-ho. Hello. How much are the postcards? €1. But I want to buy 200. Is there a discount, maybe? Yes. 30% discount. 30? 30, okay. Thank you very much. Aquí m'han fet un 30% de descompte, però el preu de sortida era molt alt, era €1 cada postal. A les tendes, a les botigues no han tingut sort. Aquí hi ha una espècie de quiosc que a vegades, a veure, no vam tenir més sort, però no veig que tinguin postals. Tenen imants, és que ningú compra postals, Hello, do you have postcards? No, sorry. No? But Do you know? The post here. In the post office? Yeah. Ah, okay. It's not far away. It's 100 meters in the left side by the sea. Hvala. Yeah. Diu que busqui a l'oficina de correus. Postals a l'oficina de correus, no ho he vist mai. Doncs sí que n'hi ha aquí a l'oficina de correus, però valen 80 cèntims. Clar, aquí sí que no es pot regatejar de cap manera.
Val, vist el poc èxit que hem tingut, que tot està caríssim, aquí hi ha un lloc que venen a 80 cèntims i la que treballa aquí no és la propietària. Diu que avisa el propietari i li diu, home, ho pots fer per 50 cèntims. 50 cèntims no és barat, però, bueno, l'he dit això, no? 200 postals per 100 euros. A veure si tenim sort. Она 80 центів, он питав, може ли за 50 центів. Ok, diu que sí, doncs serà hora de seleccionar-les. Perfecte, tenim, ostres, versió rodona. Mira, n'agafo unes quantes de rodona, només per fer la gràcia. Després aquestes típiques barroques amb massa cosa. Tenim la típica sense marc, amb el cor. I després, a veure, maques tenim aquestes, no? Que és com... A mi m'agraden aquestes que són només una foto. Aquesta m'agrada. Què més tenim? Uah, aquesta és... aquesta és brutal, Aquesta és que em fa vergonya i tot anar amb això. Aquesta és com de tota Croàcia. No m'agrada gaire. Aquesta m'agrada, aquest tipus, aquest rotllo que és... Bueno, mira, té vàries, No m'acaba de... Però mira, aquesta sí, aquesta m'agrada. Aquesta és demencialment lletja. Aquesta està bé, Vinga, vaig a seleccionar-les. Doncs bé, aquí tenim 200 postals i aquí per comprovar que m'ha costat això. Fa bastant de vent i crec que està a punt de ploure, però hem de complir el repte de Croàcia. Pels que no us en recordeu, aquest país, el repte no és fer una cosa cada dia, sinó serà trobar els gats famosos de Croàcia. Aquí a Split n'hi ha varis. Primer anem a buscar el gat Tom. Al Google Maps tu fiques cat. I hi ha un gat que és el cat Tom i la gent li ha deixat ressenyes al Google Maps i tal. I en principi està allà al costat de la platja. Anem. Creieu que els gats s'amaguen quan fa vent? M'he comprat un gelat. Doncs espero que no, fa molt de vent. En principi, el gat Tom està per aquí. És de color negre i blanc. No sé, Tinc dubtes, És que fa molt vent, Jo si fos gat... Mira'l! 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 Si és rapidíssim... No t'escapis. Mira'l. És aquest. Estava just on estava l'ubicació. Però on vas? On vas, tu? Perquè vull fer-te una foto. Ara no porto el trípode. Llavors... Jo pensava que aquests gats serien com una mica carinyosos, perquè... No sé si tal, però... Li deia que m'he donat males vibracions. No. No vol, no vol. Bueno, l'hem trobat. Repte aconseguit, dic jo, no? D'acord, hem trobat el gat Tom, no ha sigut molt afable, igual que els croats. Anem a buscar el gat Chupi, que al Maps fica que és el gat grassonet. Chupi the Chunky Cat. A veure, marca com per aquesta ubicació, però tampoc m'atreveixo jo a entrar per aquí. A veure, per aquí. Aquest no apareix, No l'acabo de trobar. És que l'última review del gat era en aquesta terrassa d'aquí. Tampoc el veig. Faré una volta per aquí. D'acord, anem a buscar l'últim gat, que és un altre gat negre gordet, segons el Google. Quin repte més absurd, Mira, aquest ha sigut ràpid. Ai, s'ha escapat. És un gat que diu que té la seva pròpia casa. I que és gordet i és negre. Ah, sí, mira'l. És que és casa seva, És casa seva. Té aquí el menjar. Està com una mica... Està nerviós, No li acaba d'agradar rebre visites. Té aquí la seva pròpia casa, el seu matalàs. No. Selfie amb el gatet. Doncs res, 2 de 3. 2 de 3. Ha d'estar a ploure. Ha de començar a ploure d'aquí res. Així que... anem tirant. Següent pas, anem a comprar els segells. Us he de dir una cosa, que és que ja he enviat 2 postals. A Zagreb vaig enviar 2 postals. Per tant, sé que costen 1,70. I aquí ja a l'oficina de correus vaig a preguntar a veure si tenen 200. Dobar dan. Do you have stamps Yes. for Europe? For a postcard or letter? For podcast. How many?
200. 200. 200. 200 postman. Yes. Really? Yes, yes, yes. 200. 200. 200, yes. How do you pay? With card. How much was it? 340 euros. 340 euros. With card, please. 200. S'ha quedat flipant la dona. Mola que t'ho venguin en capsetes, cada capseta 100. Sí, cap problema, tu. 340 euros, més 100 euros de despostal, 440 només per la meitat. Per tant, em podria arribar a costar fins a gairebé 900 euros. Bo! Tinc feina per aquesta tarda. Última missió secundària del dia, la barba. Fer-me la barba perquè ja això és too much. De fet, em podria fer el cabell ja i tot, però no, m'espero per ahir o 3 setmanes per això. La volta al món a peu, dia 83. Plou a sac, o sigui, plou bastant. I no sé si ha de parar. A veure, ja depèn de la previsió, diu que para a les 11 i depèn de la previsió diu que potser plou tot el dia. És un petit núvol que hi ha aquí, segons el radar, però porta bastanta estona i no té pinta de parar, Són les 10 menys 10. Em quedo aquí una estona més, tu. Les 11, ara sí que... Segueix plovent. El radar diu que no plou. El radar diu que aquí no plou. És mentida. Sortiré i començaré a caminar sota la pluja, que hi farem. Avui, en teoria, uns 28 quilòmetres, que és bastant tenint en compte que surto a les 11, és a dir, que potser he de caminar una mica de nit, no ho sé. Ahir vaig fer només 120 postals. Em volia fer 200, que és la meitat, però no em va donar temps ni estava cansat, em començava a fer mal les cervicals. 120, llavors, bé, em trec una mica de pes de la motxilla i les començo a enviar. Hi ha una bústia aquí, a Correus, i em diran, posa-les a la bústia, però jo per si cas pregunto. Per si cas pregunto perquè després que no sigui, no, dóna-me-les a mi, em diuen a vegades. Correcte, m'ho han agafat a dins, tot perfecte. Ei, què és això? Sol? Segueix plovent, però està sortint una mica el sol, vol dir que potser en 20 minuts, mitja hora, para de ploure? No sé, tant de bo. Confirmat. Ha deixat de ploure, però no ha sortit el sol, és a dir, no hem vist l'arc de Sant Martí, no passa res. Però ha deixat de ploure, que és el més important. Parada per dinar, gairebé 13 quilòmetres, m'ho estic prenent amb bastanta patxorra. Porto la meitat del dia, més o menys, que em tocarà caminar una mica de nit, no passa res. I ara estic veient les muntanyes on d'aquí una estona començaré a enfilar. Perquè no serà dalt de tot, però que faré una carretera que no segueix la costa perquè no hi ha voral, llavors enganxarem una mica cap a dalt. Mitja pujada, dura pujada, però mira, cauen 4 gotes, però, ostres, vistes espectaculars, tu. Amb la costa, sí, les muntanyes, sembla una mica Rio de Janeiro, Super maco, super tranquil. Les 4 de la tarda contrasta els pocs quilòmetres que estic fent avui en comparació amb els últims dies, que havia fet gairebé 50.
Però bé, estic gaudint molt del dia d'avui. Hi havia 3 opcions avui. Una, anar per la carretera que voreja la costa, que bé, tenia trams amb vorera, però tenia trams sense voral, que era simplement carretera. Aquesta part d'aquí, aquesta que estic fent jo, que és com una pista forestal que es veu al mar, molt maco. I la tercera opció era anar per allà dalt, que també ha sigut guapo, però amb el dia que fa es podia vorejar tota aquesta cadena d'aquí, un camí, fins a Omir o alguna cosa així, que és el poble on acabaré avui. Actualització 5 passades, segueixo amb la patxorra, però segueixo gaudint d'aquest paisatge ara mateix per un poble bastant gran, tot abandonat. Bueno, no, tot no, gairebé tot, perquè veig una llum allà. Molt maco, tu, molt maco. Bueno, com us he dit, tocarà caminar de nit. Us ho vaig dient repetint perquè jo m'ho repeteixo a mi mateix, perquè no m'agrada gens caminar de nit. Les 6 passades, baixant ara per una espècie de carretera asfaltada, on no passa ningú. Completament a les fosques, probablement no en veieu res, però bé, jo el que veig sí que és tot el mar i les cases il·luminades i tal. Vinga, en 3 quilòmetres arribo a Omis, on avui m'he agafat un altre hotel. Doncs ja està, he arribat a Omis. Aconseguit 30 quilòmetres aproximadament i 600 i pico de SMI positiu. Bueno, fred ara mateix i completament de nit, però bé, ho hem aconseguit. És un poble que no es veu res ara mateix perquè és de nit, però sí que hi ha una part il·luminada i sembla que hi ha com una espècie de torre de vigilància i un penya-segat i tal. Demà pot ser guapo. M'he pillat un hotel perquè he pensat que, clar, a l'haver aquests penya-segats i tal, probablement al no haver-hi camps seria complicat acampar i per això m'he agafat, però bueno, bé. No, ha sigut un dia que ha estat bé, home, paisatgísticament, veure tota l'estona al mar allà, genial, genial. Va faltar la posta de sol, a veure si demà, que et diuen que farà bon temps, doncs millor. Ostres, tu, és guapo, eh? Bueno, demà ho veurem, escolta. Demà més. Bona nit.